La sala d'actes de la biblioteca plena per escoltar l'entrevista que li feia Calamanda Vila a Xavier Orozco, el cicle de talent local de Cardedeu al món. Xavier Orozco va néixer a Tarragona, però ell se sent més cardedeuenc. De fet, ja fa anys que és el poble on viu. Viatges freqüents a Cardedeu, que jo faig des de petit, acompanyat dels meus pares. És psicòleg industrial i algunes de les seves tasques són la selecció de directius, acompanyament en programes de coaching i la transició de la carrera professional en empreses. També és consultor estratègic a diferents empreses públiques o privades i Orozco dedica part del seu temps a la docència. Després de les preguntes de l'alcaldessa era el torn del públic i les preguntes anaven bastant dirigides en temes econòmics i polítics, ja que Xavier Orozco ha estat al món de la política i la seva feina el situa molt en el món de l'economia. El cicle de talent local de Cardedeu al món tornarà a partir del setembre.